Doncs anem a recomanar-vos ja aquests darrers caves per acabar aquest 2012. Esperem que molts de vosaltres doncs, aquests dies amb la sort, que els hagi tocat una mica la sort amb la loteria de Nadal. Esperem. I si més no, us toca la loteria només pel fet de posar a taula un cava com un Oriol Rossell. Toni Rossell, hola, què benvingut tal? Al Petit Celler. És el gerent d'aquesta empresa i bé, estaven ja tastant aquí al Gran Reserva parlant de les vinyes velles, de la importància doncs, de com està elaborat, que teniu... Ara sí. Ho explicarem tot envoltant la mateixa finca, que no heu de fer la barema a 10 quilòmetres... Bé, una de les característiques nostres és que tenim totes les vinyes al voltant de la Casa Pairal. De Can Cassanyes. De Can Cassanyes, del segle XVII. És la casa familiar de tota la vida i bé, encara hi estem vivint. És un casal de quatre vents, molt maco. Llavors tenim totes les vinyes al voltant de la Casa Pairal, hi ha 80 hectàrees, i bàsicament són les tres varietats autòctones del Penedès, que són el xarel·lo, el macabeu i la parellada. I diria que el xarel·lo d'aquella zona per mi és un dels millors del Penedès. Sí? És la nostra varietat reina. Llavors, totes les nostres caves es basen molt amb el xarel·lo. Amb una petita diferenciació, ara en parlarem. Sí, sí, sí. Parlem del Gran Reserva, si et sembla, que és el Exacte. Que tastarem. Bueno, parlarem una mica de la gamma més alta, no? Sí. Dels caves amb llarga criança i de les vinyes velles. Aquí tenim el Gran Reserva, que és un cava de dues varietats, de macabeu i de xarel·lo, un 60% de xarel·lo, un 40% de macabeu, i bé, procedeixen de les vinyes més velles de la finca, vinyes de més de 40 anys. Més de 40 anys. Sí, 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 sí. Hi ha una petita diferència, possiblement, amb potser l'ampolla que crida més l'atenció a nivell de càmera, que és aquesta seria el reser de la propietat, no? La diferència, bueno, tots dos són caves Gran Reserves, una mica la diferència seria que el Gran Reserva Vinyes Velles no té parellada i el reser de la propietat sí que té un 15% de parellada. Uh-huh. A més, el reser de la propietat té un 5% de xarel·lo fermentat en barrica, que és d'una vinya que se'n diu Les Cerveres, que és un cru molt especial d'una zona concreta de la casa, que hi ha roca a sota, i bueno, això li dona una característica diferencial amb aquest vi. És a dir, que la matèria prima és... Bueno, pel que veig és primordial. Amb el reser de la propietat et diria que la matèria prima és molt extremada. Hem de tirar raïms a terra un parell de vegades amb el xarel·lo. Anem a buscar la màxima expressió del que seria un cava que pot donar el terroir i la finca. No? I el Gran Reserva també és un cava de 5 anys, com el reser de la propietat, però també ve amb unes vinyes diferents que el reser de la propietat i, a més, no hi ha parellada. I no hi ha aquest 5% de xarel·lo fermentat. Pots combinar perfectament qualsevol dels dos aquests dies amb un dinar de Nadal, una nit de Cap d'Any... Jo crec que, per exemple, el reser de la propietat és un cava molt extrem, amb moltes propietats, seria un cava doncs, possiblement pel dia de Nadal. És una presentació supermaca, no? Sí, aquesta ampolla sí, a la taula, sí, vull dir, me la puc imaginar. Vam buscar un disseny una mica diferent. Per la nit de Cap d'Any, què et recomanes? Jo recomanaria els dos, no? Lògicament, el Gran Reserva és un cava potser més de beure més el dia a dia. També pel preu, per tot, no? O sigui, és un cava que te'l pots veure durant totes les festes. I potser buscar aquell moment més especial de Cap d'Any o del dinar de Nadal, potser amb el propietat. I al final de tot tenim el Magnum. Bé, el Magnum és un Brunaturé Reserva. En fem unes quantes ampolles i també prové d'unes vinyes diferents. Una mica les característiques dels nostres caves és que són caves de finca. O sigui, tot el raïm ve d'aquestes vinyes. D'aquestes 80 hectàrees. D'aquestes 80 hectàrees. Hi ha vinyes més velles, vinyes no tan velles, vinyes amb un terroir una mica diferent, perquè encara que sembla que sigui molt uniforme les 80 hectàrees, a dins la mateixa finca, aquestes 80 hectàrees reparteixen bastant d'una manera diferent. Llavors, doncs, bueno, tot prové d'allà, i això té les seves avantatges i bueno, pot tenir les seves desavantatges. Pots tenir un any molt dolent, però com que el ritme és d'allà, doncs has d'espavilar-te. Podeu venir a buscar tots els caves i vins també d'Oriol Rossell aquí al Petit Celler, passeig de Pere III, número 18. Amb en Toni Rossell vull acabar aquest 2012, l'últim programa ja, és que ja estem a rectes de l'any nou, tastant-lo i fent el brindis ja per acomiadar. Pues bé. Una mica les peculiaritats, ens ho pots explicar? Sí, bueno, com veieu és un cava, és un Gran Reserva de 5 anys, és un cava que ja té una mica més de color que un Brunaturé, és un cava que la bombolla és molt fina, d'aquests 5 anys de criança pues, provoquen aquesta bombolla molt fina i persistent, molt suau, té aquesta petita corona d'escuma que això li
confereix pues, una elegància, com el xampany, eh? I bé, i millor és provar-lo. Fantàstic. Bones festes, bones feliç festes, 2013. I que el 2013... Que sigui increïble, esperem. Que sigui millor que el 2012, per tothom. I a vosaltres, doncs, us esperem el 2013 amb més programes. Bones festes, bon cap d'any i feliç 2013 ja d'entrada, que comencem bé. Doncs vinga.